La primera professió meva ha sigut pagès. Les coses van anar canviant i em va començar a induir en el món de la medicina. Però tenia un petit problema, no podia veure la sang, em marejava. Però ell em va dir, tranquil, 2 vegades trauràs, però la tercera ja t'aixecaràs. I això va continuar, vaig continuar després quan estudiar medicina, deixo de jugar a futbol, continuo treballant, aquesta era la cosa que més m'agradava i més m'agrada, treballar. Arriba un dia que a l'any 75 em llicencio en medicina i faig el doctorat, faig l'especialitat i a l'any 79 agafo l'avió i ens n'anem a l'Hospital General de Massachusetts a Boston. Em quedo allí i cada any, normalment, nosaltres passem alguna que altra estada a Boston, alguna vegada, 12 vegades a l'any. Què vol dir això? Treballar molt, viatjar molt. I això també vol dir una cosa, que et canses. És una mica pesat, tant de volar, amunt i avall. Realment no és fàcil, no és senzill, però els meus pares em van alliçonar molt bé, perquè em van ensenyar a treballar. Sabien el que era el treball i que sense el treball no hi havia una vida bona. Això era fruit dels meus pares. I jo vaig continuar amb aquesta lliçó. Els meus pares me van ensenyar els principis bàsics de la vida. I això tant és estar a l'aldea com estar donant una classe a la Universitat de Harvard. És el mateix. No hi ha diferència. Les persones podem ser les mateixes. I a on descansar, a on millor que d'on ets tu, de les teves arrels, a les Terres de l'Ebre. És aquí quan normalment passem algun rato, alguna estona, moltes vegades venim per estar 2-3 hores i tornar a Barcelona, perquè no hi ha més temps, hi ha que treballar. La vida, no us creieu que és flors i violes. No, senyors. Hi ha una base que ha de ser molt gran perquè no caiguis. I aquest és l'esforç, l'esforç. Això inevitable. Penseu que aquí hi ha gent gran que ha sapigut xarugar, revoldre, entaular, plantar, arribar a birbar, arribar a segar, sorracar, fer la garba, treure'm el tiràs. Penseu que avui en dia hi ha gent jove que això no ho ha vist ni per assombro. Tota aquesta sèrie de viatges, anades i tornades, com he dit, ha sigut molt il·lustratiu. Et dones compte que realment avui en dia, arreu del món, estem una mica faltos d'algo. Aquest algo realment és molt important. És aquest algo que per mi tenim aquesta crisi social, econòmica, política a tot arreu del món. Són els valors humans, els valors que els nostres pares, els nostres avis ens van ensenyar, ens van intentar transmetre perquè nosaltres els agaféssim. I realment, a on són aquests valors? Jo, perdoneu, però hi veig un dèficit i aquest és el que ens està fallant, no aquí, ens falla arreu del món, perquè un dia estava a Boston i anava amb el cotxe el meu professor, en Bertram Zarins, i ell em deia, Ramon, estic desanimat, soc catedràtic, dono classes de medicina esportiva a la Universitat de Boston, però tu saps el carinyo que jo tractava el meu mestre, el Carter Rowe, que tu molt bé coneixies. Diu, i veure avui en dia que aquesta gent jove que t'ho tenen tot i que realment et tracten d'aquesta mena tan rara, amb tan poca educació, amb aquests valors humans que es perden. Pues sí, senyors, jo crec, perdoneu que sigui una mica agressiu, però crec que realment hem de modificar les nostres formes, els nostres costums i realment donar-nos compte que algo ens fa falta. Crec que aquests valors de la terra, el que van fer que aquest Baix Ebre, aquest delta de l'Ebre es llimpiés fa algo més de 100 anys, no arribant als 200, que es va desembrossar i que gràcies a Déu aquests avis avantpassats ens van donar aquest delta, aquesta terra tan fructífera que tan bon arròs i tan bones collites fan.
realment què deixarem nosaltres als nostres fills? Ens ho han preguntat alguna vegada? Doncs crec que és moment de que a vegades ens assentéssim, recapacitéssim i penséssim. Jo crec que les coses les tirarem, les adreçarem, tot sortirà bé, perquè no sortirà malament, perquè jo crec que la gent de l'aldea és una gent treballadora, és una gent que sempre no ha mirat el rellotge, que ha treballat de sol a sol i realment quan se treballa i s'és constant, l'èxit sempre està segur. Crec que això ho adreçarem. No ens equivoquem. Segur que ho tirarem endavant, però jo demanaria que siguéssim tots una mica més constants i, tal com ens ha dit el nostre alcalde, aquest poble tirarà endavant. I m'agradaria molt sentir notícies positives. Jo espero i desitjo, pensant en aquell proverbi hindú, que realment les coses totes acaben bé. Si no és que ha acabat bé, és que encara no ha acabat. Aquest proverbi el faig una mica a l'aldeana. És una cosa que potser molts de vosaltres heu vist escrit als diaris deportius, que sempre dic, als deportistes, a la gent que s'opera, normalment el que hem de fer és estar en forma per fer esport. No féssim esport per estar en forma. Ens equivocarem, ens trencarem, el 99,9% tindrem alguna que altra lesió. Amb aquest petit missatge us desitjo a tots vosaltres que tinguéssiu unes bones festes i sobretot que tinguéssem tots molta salut i ens poguéssim veure aquí i em sento molt d'arrel d'aquest poble, com podeu veure, i m'agrada realment que els meus sempre funcionin bé. Bona nit, moltes gràcies a tots. Adéu-siau.